La cerca de la felicitat és per molts la base de tot en aquesta vida. Tant és així que centres educatius com Escola Momo Viva fan propostes pedagògiques per tal que els nens aprenguin de forma lliure i autònoma el món que els envolta, a través de la curiositat i l'experiència. Ho fan trencant amb el model educatiu tradicional, on en comptes de tenir aules d'entre 20 i 25 nens escoltant les lliçons del professor a la pissarra, basen les seves metodologies en espais de treball cíclics on prioritzen l'aprenentatge tant de materials essencials com les matemàtiques, així com d'eines de resolució de conflictes, d'explorar la creativitat i, sobretot, per fomentar l'autoconeixement de les necessitats de l'infant. A l'escola és un espai on surten les coses, surten els conflictes i és una oportunitat per poder posar eines perquè els nens vagin aprenent i vagin entenent com es poden crear comunitats, societats, on tots ens podem estar bé. L'escola defensa que un aprenentatge on es fomenta l'educació de la sensibilitat, l'empatia i la cura dels processos de la vida social i natural permetran que l'infant pugui adaptar-se i afrontar-se al seu futur d'una forma més autoconscient. Quines eines necessitaran els nostres fills en el futur? Clar, no sabem el que vindrà, però sí que sabem que una persona ben connectada amb un coneixement de qui és ell i què pot aportar al món, això és bàsic, que la creativitat també, perquè la intel·ligència artificial està per quedar-se, o sigui, què hem d'aportar als humans, no? Diguéssim, doncs tota la part de creativitat, que no està només en la part més artística. La creativitat està en les matemàtiques, està en la resolució de conflictes, i sempre estem, si ens obrim, sempre estem, no?, oberts a que vinguin noves idees en les diferents àrees. L'escola es va fundar l'any 2010 de la mà d'un equip de professionals i famílies que van adoptar la forma jurídica d'una cooperativa integral sense ànim de lucre.